L'Hostal dels Ossos de Santa Pau és un dels 17 establiments garrotxins que participa enguany a la mostra gastronòmica. Al sopar hi portaran un tartar de vedella amb sabors de la Garrotxa, un plat que incorpora productes autòctons com el fajol, els fesols de Santa Pau o el blat de moro i que casa amb l'objectiu de la mostra. Des de fa més de 30 anys, aquest esdeveniment, més enllà de ser l'aparador del patrimoni gastronòmic de la comarca, promociona el territori a través del producte local de proximitat i el seu productor. És una mostra que continuem vinculant el productor amb la cuina, que això és molt interessant, no perdre la vinculació que tenim els productors amb el restaurant. Per tant, el dia de la mostra hi haurà un productor amb cada cuiner representant. I això, com he dit, doncs fa que també tingui protagonisme el productor i el cuiner. Comença el que seria el mes gastronòmic de la Garrotxa, no? O sigui, del 26 d'octubre al 26 de novembre, els restaurants participants, que aquest any són 17 establiments, 17 establiments que formen part del que seria el sopar i la mostra gastronòmica en si, doncs som els que formem una miqueta, intentem doncs, donar aquest tastet de lo que la gastronomia garrotxina amb un sopar doncs, que vol ser doncs, 17 cuiners a darrere una cuina, preparant un àpat des d'uns aperitius a uns postres. El dia de la mostra també doncs és molt beneficiari per tots. És un dia molt especial per tots els cuiners, és un dia molt maco, molt agradable, on ens trobem tots, compartim les nostres idees, compartim diferents experiències. El sopar de la mostra gastronòmica es celebrarà dimecres al vespre al Saló de Banquets de la Torre dels Tilers a les Planes d'Hostoles, on s'hi servirà un aperitiu amb els plats elaborats per tots els establiments participants, un plat principal i unes postres, i el nou gin volcànic. Durant el sopar també es farà l'entrega del volcanet d'or i el d'argent. El volcanet d'or enguany el rebrà el Centre d'Iniciatives Turístiques d'Olot per commemorar el seu 50è aniversari dinamitzant la capital garrotxina amb les seves activitats. El volcanet d'argent s'entregarà al forn de pa bataller dels Hostalets d'en Bas. Volíem fer una clocada també d'ulls al petit productor, no? El productor doncs, que cada dia, aquell autònom que s'aixeca cada dia i que també està darrere els taulells i està servint el que seria el seu producte, no? I que se l'estima, que el cuida i que el mima. I en aquest cas doncs, creiem doncs, que també havíem de fer un homenatge a lo que és a la família Bataller del forn del pa dels Hostalets, doncs, que creiem doncs, que bueno, per un bon producte, per un producte de qualitat, una gent que també cada dia doncs, està elaborant doncs, bon producte i que a partir d'aquí creiem que també valia la pena fer un reconeixement a aquest tipus de persones. Finalment, l'homenatge es farà a la família Fajula i Danés del bar L'Hostal del Sol d'Olot. Un cop acabat aquest sopar, tots els restaurants participants oferiran, per als garrotxins i visitants, durant 30 dies, el menú de la mostra gastronòmica de la Garrotxa. El menú també ens dona molt de dinamisme al restaurant, perquè pel fet de que introduïm nous plats o introduïm el mateix plat de la mostra, i això també ens fa anar seguint creant nous plats o creant noves dinàmiques de treball, i els 30 menús aquests, els 30 dies de menús que fem de la mostra, doncs és molt bo pels restaurants. Els menús de la mostra gastronòmica de la Garrotxa es podran degustar del 27 d'octubre al 27 de novembre.